ho estem treballant amb el comissionat, amb el senyor Joan Ganyet, i mirarem de dotar-lo dels instruments també en matèria de fiscalitat necessaris perquè això sigui un pulmó de desenvolupament. Ara aquí ens hem d'entendre, amb Andorra, la voluntat d'entesa és màxima, també, ho dic també amb tota claredat, voluntat d'entesa que passa també per tenir molt presents quins són els interessos nostres de Catalunya i del Pirineu. Per tant, màxima voluntat d'entesa, crec que això ens convé a tots. N'he parlat també amb els representants polítics de l'Occitània, la meva col·lega Carol de Bagà, també està en aquesta línia, anem a fer un enfoc, diguem-ne, possibilista del que vas, l'ambaixador també d'Espanya a Andorra ens ajuda en aquest sentit, però màxima ambició, però tenim molt presents també, ho dic molt clar, els interessos de Catalunya en aquest sentit. Doncs la veig necessària per tots. Crec que és una evidència, vostès coneixen perfectament la realitat d'Andorra i del Pirineu, crec que és una evidència que si col·laborem anem millor. Crec que no hi ha un altre camí. Tot no ho oblidem, perquè a vegades s'oblida, en el marc d'aquesta Europa que hem d'enfortir. I geogràficament tots formem part d'aquesta Europa. En el marc d'aquesta Europa que hem d'enfortir, doncs no tindria sentit que no ens ajudéssim mútuament i que no col·laboréssim mútuament. Com es pot, diguem-ne, concretar? Doncs en eines administratives que ens permetin dissenyar polítiques que ens beneficiïn a tots, no només a uns, que ens beneficiïn a tots. En matèria demogràfica, en matèria d'habitatge, en matèria econòmica, en matèria de comunicacions, es poden fer coses, no? Estem mirant diferents opcions que poden haver-hi per enfortir aquesta infraestructura en benefici del territori. No estic en condicions d'anticipar-ho i res més concret, però sí que hi ha plantejaments i estem treballant en aquesta línia, també molt en contacte amb el territori per veure com podem donar-li una empenta a aquesta infraestructura aeroportuària. A curt termini? A curt termini i a mitjà termini. Dins el seu mandat? Jo intentaré que sigui dins el meu mandat, sí. Amb Rodalies la situació que ens hem trobat és una situació de manca d'inversió, de manteniment i d'atenció durant els darrers anys, però jo no vull mirar enrere, que em seria fàcil, vull mirar endavant. Aleshores, miri, fa 2 o 3 dies s'ha posat en funcionament, s'ha inaugurat la remodelació del túnel del Garraf. Fa 3 o 4 setmanes el túnel de Rubí. I jo tinc previst, les properes setmanes, posar en marxa tot un equip de treball per plantejar què fem amb tota la línia ferroviària del Maresme. Cada vegada que hi ha un episodi de tapisses en pateixen les conseqüències, com donem continuïtat al desenvolupament de l'R3, la línia que va a Puigcerdà, hi ha un tram que s'està desdoblant però se n'han de desdoblar més, com abordem el nou túnel del Garraf, ara hem reparat el que hi ha, però n'hem de fer un de nou, què fem amb la línia orbital i què fem amb l'eix transversal ferroviari. Són 5 inversions que permeten dibuixar la infraestructura ferroviària que necessita Catalunya pel segle XXI i aquí estem treballant amb el Ministeri per poder-ho fer en el marc d'aquest desplegament de Rodalies.cat, que és l'instrument que ens garanteix que tenim la governança efectiva del sistema nosaltres des d'aquí.